Major de Gràcia. Ens han robat i han fet de la corrupció el pa de cada dia. Cap partit se'n salva, ni un. Aquests s'omplen d'euros, no?, les butxaques, i afavoreixen a tots els seus amiguets. Això ho hem vist a tot arreu, tant al Principat, a les Illes, com al País Valencià. De tots aquests que estan aquí, rient, darrere on estic jo, busquen només sortir a la foto. Bé, un sí que se'n salva. És el franquista dels Samaranys, que ja no és entre nosaltres. De la Caixa, al taüt. I aquesta gran classe política que ens fa una gran reforma laboral que només beneficia els empresaris i condemna a tots nosaltres, a la gran majoria, a la classe treballadora, a tindre una vida precària, cada cop més precària. Ens volen treballant tot l'any per fotre'ns una puntada al peu a la primera que poden. I és que aquesta reforma l'han fet a una banda de dropos, una banda de lladres, no tenen nom, uns vividors. I espereu, perquè no està tot. La reforma laboral només al principi. Encara queden la de la sanitat, la de les pensions. A quina edat ens jubilarem? Ja ho veureu. Però, poble, no patiu, perquè aquests que estan aquí al balcó, aquests, són uns vividors i uns escalfacadires. Costa dir-ho, Intenteu dir escalfacadires. Escalfacadires! Clar que sí, són el que són, això, uns escalfacadires. Ni aquests, ni els mercenaris que els protegeixen, aquells de blau, aquests de paisà que paren per aquí, em sembla, aquests no se'n salven. No són funcionaris, són mercenaris. La reforma laboral del gran país de la Roja, la fúria espanyola, no?, la que ha guanyat el Mundial allà a Sud-àfrica. Pan i circ, clar que sí, home. Aquests han omplert els carrers de les clavegueres d'aquest espanyolisme més ranci, que aprofiten la seva victòria futbolística per omplir els nostres carrers de la vila amb símbols que no són els nostres. I és que aquests símbols a nosaltres no ens representen. Si no, podeu veure la foto del Zapatero fent-se la foto i saltant voti, voti, voti espanyol. Bueno, una pena. Mirant aquí a la vila, a casa nostra, què hi trobem? Doncs hi trobem una mica de tot, una xapussa d'aquí, una xapussa d'allà, una altra de més enllà. I em direu, quines xapusses? Doncs trobem que s'ha litigiat el barri vergonyosament, tant les places de les dones del 36, com les tendes, fashions i restaurants que estan obrint, que es canvien per les botigues de tota la vida, pels restaurants populars i bodegues. I trobem pijos, perquè no tenen un altre nom, que s'instal·len i que els importa una merda la història i el caliu social de Gràcia que avui ens representa aquí. I trobem espais públics enreixats, com la plaça de les dones del 36. I trobem joves com nosaltres, precaris, que no tenen gaires euros, no? Que no tenen llocs autogestionats per trobar-se, i els pocs que ens queden ocupats i autogestionats els desallotgen amb brutalitat policial i intenten acabar amb aquestes alternatives socials que intentem. Perquè recordem que Casa de la Muntanya, ei! El Casal Popular de Gràcia, ei! La Torna, ei! La Barraqueta, i tots aquests espais socials que ens ajuden a fer vida de barri i ens ajuden a somiar en un barri millor. També hi trobem dels que ja no són tan joves, que ja no poden fer vida al barri, que intenten de totes les maneres possibles resistir quedant-se aquí, malgrat que intenten substituir-los per un barri de fashions i d'Erasmus. Perquè recordem-ho, aquest barri està de moda. Però bueno, perquè recordeu que Gràcia, que no és Barcelona, ni molt menys Espanya, tot s'hi val, però no tots hi caben. Bueno, moltes gràcies per aquests segons, bona festa major, visca la vida, visca Gràcia lliure i visca els Països Catalans!